Bona nit, avui ens trobem amb Marga González, que és la presidenta d'Oncocardedeu, i donat que la setmana passada, divendres passat, va ser el Dia Mundial contra el Càncer, doncs ens hem interessat per com funciona la seva entitat i una mica doncs, també perquè ens parlin del llibre que fa poc vam presentar. Bona nit, Marga. Hola, bona nit. Pels que no ens coneguin, ens podries primer de tot explicar una mica què és Oncocardedeu? Bueno, a veure, Oncocardedeu, el nom ens marca una mica. Oncocardedeu és una associació d'aquí del poble on encabim les persones, bàsicament, que han patit un càncer o els familiars, però Oncocardedeu, darrere tenim unes lletres que és GAM, Grups d'Ajuda Mútua, i ens, sota aquest nom volem encabir tota mena de problemàtiques que necessitin aquests grups on la gent pugui comunicar-se, participar i explicar una mica la seva experiència. Però bàsicament nosaltres naixem d'això, de la problemàtica del càncer. Va, i quins són els principals objectius d'Oncocardedeu, doncs? A veure, nosaltres el que pretenem és que la gent tingui un punt de trobada on explicar com se sent, on la gent pugui explicar la seva experiència, on la gent pugui venir a demanar ajut, a demanar respostes, perquè la resposta mèdica ja la tens, molt bona, sempre, però és la resposta humana. El dia a dia, aquestes petites coses que no saps com solucionar, coses que no se't plantegen, com enfocar-ho amb els nanos, amb els amics, i sobretot compartir un lloc on puguis expressar-te i ningú et talli i et sentis a gust. Vale, i abans ens has comentat així, ens has fet una pinzellada de que teniu grups d'ajuda mútua. Llavors, dins d'Oncocardedeu, quines són les principals tasques que feu a part d'aquests grups? Ja una A mica veure, ho expliques. nosaltres hem nascut fa poquet com a entitat, i nosaltres tenim la porta oberta a qualsevol que vulgui portar qualsevol mena d'aquests grups. Si sota l'estructura nostra, nosaltres estem ara buscant un psicòleg per qui col·labori, tenim molts voluntaris que fan tota una sèrie de tasques, i el que volem és que l'espai que tenim i l'experiència que tenim, que pugui venir gent i puguin obrir-se més grups. No? Estem en contacte amb el grup que hi havia abans de malalts de fibromiàlgia aquí a Cardedeu, que es va diluir una mica i tal, i a veure si volen venir amb nosaltres i entre tots puguem anar fent coses. També hem pensat amb la gent que té problemàtiques d'alimentació, que tenen nanos amb trastorns alimentaris, un lloc on els pares o els mateixos nanos puguin venir i parlar i compartir totes aquestes coses. No? És un projecte molt ambiciós i estem començant poquet a poquet. I com funcioneu? És a dir, la gent que hi ha a Oncocardedeu, tothom és voluntari, són especialistes, hi ha de tot o...? Veure, nosaltres treballem des de la base del voluntariat. Tothom hi pot venir, tothom pot venir a participar, llavors tota la gent que ens ve absolutament de franc i aportant el seu temps i els seus coneixements. I tenim tanmateix persones que han passat la malaltia, tenim terapeutes, tenim gent que fa altres teràpies, tenim bueno, tot un ventall de persones diferents que et poden ensenyar des de fer un patchwork a fer-te una xerrada de fisioteràpia o el que vulguis, però sempre des del voluntariat. Molt bé, i qui se'n pot beneficiar? És a dir, a part de les persones que pateixin doncs, aquests trastorns o aquestes malalties, els seus familiars també se'n poden beneficiar o està només orientat a aquestes persones? No, està obert al malalt, bàsicament, però tot el que seria el seu entorn. O sigui, la gent que hi viu més a prop amb ell, els pares, els fills, la gent, o fins i tot gent que vulgui interessar-se perquè tenen malalts a prop i tenen relació amb ells. Tothom que estigui una mica afectat per la malaltia, si no directament així com a familiar o com a amic o com a company, doncs poden venir i bueno, els intentarem acompanyar. I, per exemple, en el moment en què arriba algun d'aquests malalts o algun d'aquests familiars, quins són els principals consells o els principals, no sé, el principal recolzament que els hi doneu o el que considereu vosaltres més efectiu, que veieu que els hi va millor? A veure, el que diem sempre és que l'important és escoltar. Quan tens una malaltia d'aquest caràcter així tan forta, molta gent et diu no passa res. I doncs la base nostra és dir, hem d'escoltar el que vingui, ve amb la seva problemàtica, amb el seu grau més alt o més baix de malaltia, i doncs és que pugui parlar, que pugui expressar-se. I a partir del que t'explica o tu intueixes, doncs intentar veure què és el que es li pot fer a aquesta persona. El bàsic és, moltes vegades, que tinguin un lloc on anar, perquè tinguin ganes d'anar a trobar-se amb altra gent. De vegades l'ajuda és només que tinguin un dia a la setmana, en principi, per sortir, per fer coses noves, per compartir un lloc on saps que te sents identificat i que la gent t'escolta. O sigui, bàsicament és escoltar. I bueno, abans al principi dèiem que el divendres passat, el dia 4 de febrer, era el dia, bueno, va ser el Dia Mundial contra el Càncer. Llavors, vosaltres, com a Oncocardedeu, vau fer alguna activitat o vau fer algun taller així especial per commemorar el dia? A veure, nosaltres vam estar al CAP,
vam posar una taula informativa i després a la tarda vam participar a la llibreria Badà Llibres amb la Fundació Martí Lomà i amb l'Aula de Cultura amb una presentació d'un llibre d'una noia que havia patit aquesta malaltia i llavors ens explicava la seva experiència i com ho havia viscut, i bueno, un llibre força interessant, una mena com de diari, no? Una cosa com molt personal i molt, molt entenedor, que estava força bé. I bueno, aquest llibre, ara que ens has parlat del llibre, t'anàvem a preguntar més endavant, però de què parla aquest llibre? O sigui, dius que és una noia que explica la seva experiència, però parla d'alguna cosa més o...? Sí, bàsicament és una persona que ha passat aquest procés fa uns 8 anys, i llavors ella anava escrivint dia a dia com se sentia, hi ha poemes, hi ha totes les seves vivències, llavors, com va passant les diferents fases al llarg de la malaltia a nivell personal, com això li va afectant, no? I, bueno, està curiós, fins i tot al final del llibre hi ha una mena com de dibuixets que ja s'hi va fer per poder expressar-se, perquè hi ha moments en què les paraules no et serveixen, no? Per parlar, llavors, si necessitava una abraçada, tenia un dibuix, si necessitava estar en silenci, tenia un altre, o sigui, una cosa, clar, molt, molt personal i molt, molt enriquidora, no? Molt interessant. I quina ha estat la rebuda d'aquest llibre? Quina creus que ha estat? Bé, a veure, aquest llibre em sembla que ja és la segona o la tercera edició que es fa i bueno, va venir força gent i molta gent interessada en conèixer-lo, no només malalt, sinó gent doncs, això que vols conèixer aquestes experiències que té la gent. Jo crec que bé, va venir força gent i va estar força interessant. I ara, centrant-nos una mica més en la malaltia, bueno, en el càncer, quina visió creus que té la gent d'aquesta malaltia? A veure, encara tenim moltes, no diguem manies, no? El càncer és una paraula que hi ha gent que encara no s'atreveix a dir, que encara que els diaris en parlen, que s'està investigant molt i que s'està traient moltes coses, és una malaltia que fa por. O sigui, et diuen, tens una malaltia del cor, te preocupes, però no et fa por, no? És una malaltia que encara fa por, que hi ha molts tabús davant d'això, que hi ha gent que no s'atreveix a dir que ha passat un procés de càncer. Tampoc fa falta publicar la teva vida, però es podia dir això com pots dir, tinc una apendicitis o soc diabètic, no? O sigui, tenim encara una visió molt, molt negra, no?, d'aquesta malaltia. Per tant, creus que no ha canviat respecte al principi? Creus que la gent segueix tenint-li aquesta por? O pel que fa als pacients que teniu vosaltres, veieu un canvi en la mentalitat? Ja no per part de la societat en general, sinó dels mateixos pacients. A veure, canvia però molt a poc. L'únic, és una malaltia que potser cada vegada s'està estenent més, cada vegada hi ha gent que ho està patint més, que se'n parla, que afortunadament hi ha gent famosa que també ho pateix i en parlen amb naturalitat. Llavors és una cosa que pots parlar una mica amb tranquil·litat quan ja has passat el més gros del procés, no? Però encara costa manifestar-ho i bueno, és un diagnòstic que fa pànic, no? I bueno, a Oncocardedeu, en el dia a dia, què és el més habitual o què és el que més us trobeu? Bueno, ens trobem de tot. A veure, la gent quan ja et venen a demanar ajuda és que ja ho tenen una mica paït, no? O en el cas dels familiars, doncs et venen a veure què poden fer en aquest cas o com poden ajudar amb aquesta persona. O sigui, el que hauríem d'aprendre és que el càncer s'està convertint en una malaltia crònica en molts casos. O sigui, ja no és una malaltia mortal, quan et diuen un procés de càncer, doncs, bueno, no tots ens morim de càncer, pots morir de mil coses. I llavors és anar aprenent això, que és un... Com dic, jo som com un cotxe antic, no? Que després et van fent reparacions poquet a poquet, et van arreglant, van sortint pegues, però bueno, amb moltes malalties potser tens una qualitat de vida molt inferior després, no? O sigui, és una malaltia que et marca molt a nivell, sobretot, de pensament, a nivell de persona, a nivell de canvi d'actituds, però que t'ensenya a viure d'una altra manera. I com ho feu per intentar que, bueno, que el pacient o que el que s'acosta a Oncocardedeu sigui capaç de, no sé si dir assimilar, però de fer l'intent o d'interioritzar-ho més o entendre-ho? A veure, jo la cosa més pràctica que tinc, quan jo vaig tenir el meu... Jo he tingut dos processos de càncer, en un d'ells les meves filles eren petites, i el més pràctic va ser portar la petita al lloc on ens reuníem, perquè bueno, tenir la mare malalta és molt colpidor pels nanos, portar-la a un puesto on veus altres mares que estan malaltes i que estan cosint, pintant, estan rient, te facilita veure-ho amb més naturalitat, no? És a dir, ma mare no està a les portes ja de marxar i deixar-me, sinó aquesta gent fan una vida normal i riuen i canten i juguen i fan tai chi i fan mil coses. Llavors, el bàsic és
el que vingui que ens vegi això, fent activitats absolutament normals. No estem tot el dia parlant de la malaltia, procurem parlar quan fa falta, però ensenyar altres coses, ensenyar altres tècniques, ensenyar mil coses que pots fer i que et pots plantejar la vida d'una altra manera, no? Hi ha qui té problemes, per exemple, de l'infedema amb els braços, de mobilitat. Bueno, pues adaptes els tallers amb aquesta cosa. Si fem el tai chi, com la majoria de gent gran, ho fem asseguts, el qigong i coses d'aquestes. Veure que pots viure amb això i no cal estar parlant tot el dia d'estic malalt, no? Perquè, o sigui, això que has dit, podríem dir que actualment, amb el que s'ha avançat pel que fa tot el tema de la medicina i així, es podria portar una vida més o menys normal, intentant adaptar i portar una vida normal, patint càncer? A veure, el càncer és una malaltia que t'afecta el teu organisme, llavors de vegades et limita en algunes coses, però no et limita a fer una activitat normal. Llavors, un càncer de pit, que és el que la majoria de càncers que més se senten, això no et limita a res en absolut. Necessites potser una mica d'ajut per aprendre que tu ets una persona completa, que tu no ets només un pit, que això ens marca molt a les dones. Ens fa molta por, però tu no ets un pit, tu ets dos braços, dos cames, un cap i mil coses. Fas una vida absolutament normal. Un càncer de colon, bueno, doncs necessitaràs una medicació especial, necessitaràs uns aliments més controlats, però pots fer una vida normal. O sigui, no hi ha res que et limiti absolutament per això. Te limita potser més un accident de cotxe, que hagis tingut un problema de mobilitat de cames o una cosa així, no? Però un càncer, l'únic que et limita és que aprens a no planificar més enllà d'una setmana, 15 dies, 6 mesos, perquè veus que la vida et va portant molts canvis i ens disfrutes potser més del dia i disfrutes més del que estàs fent al moment. Això sí que t'ho proporciona el càncer, no? I quins podríem dir que, de manera general, es podrien considerar els principals o els primers símptomes de poder estar començant a patir un càncer o de... A veure, el bàsic en el tractament del càncer és la prevenció. Llavors, clar, jo no sóc metge, no et podria dir símptomes específics, però qualsevol cosa que tu vegis que se surt de lo normal, tu et coneixes el teu cos i coneixes el teu funcionament. Al moment en què veus, doncs això, en el càncer de pit, un voltet que no hi hauria de ser, doncs vés al metge. Que les digestions, que tens problemes, que no sé què, vés al metge. Una afonia que no acaba de marxar, en lloc de comprar-te caramelos i només prendre mel, segueix prenent mel, però vés a que t'ho mirin. O sigui, qualsevol cosa que tu notis que no va gaire bé. De vegades ens fa por que el metge ens digui coses i ens unem tapant amb una aspirina, amb no sé què, no sé quantos, no m'ho miro. El bàsic és escoltar-te i observar-te. Res que trobis que no és com sempre, vés i pregunta, només perds una tarda o un matí al metge i després t'estalvies molts problemes. I bueno, ja per anar acabant, tornant des d'Onco Cardedeu, teniu algun projecte ara mateix, allò, alguna cosa que a curt termini vulgueu dur a la pràctica, igual que això que dèiem de que havíeu presentat aquest llibre, doncs alguna cosa així o bueno, d'altre tipus? A veure, nosaltres bàsicament ens trobem cada dimarts és diferent. La nostra idea seria no trobar-se no només els dimarts, sinó poder fer trobades o pel matí o altres dies, i ens anar creixent poquet a poquet amb tota la gent que se'ns està oferint a fer coses i tal, poder obrir més aquest espai. Tenim la sort de que l'Ajuntament ens ha cedit un espai meravellós i magnífic, que estem molt contents i bueno, s'ha d'aprofitar força bé. I això, obrir més dies, més hores i sobretot que s'acosti gent amb altres problemàtiques i amb altres coses que en tinguin ganes d'engegar això, els grups d'ajuda, perquè són bàsics. Poder compartir quan tens un problema o poder explicar la teva experiència per ajudar uns altres, això és molt important. Perquè actualment l'horari que feu, quin seria? Nosaltres estem bàsicament dimarts de 6 a 8 i estem començant també alguns dijous també de 6 a 8. Hi ha alguna activitat, ara estan col·laborant amb nosaltres a l'associació de Reiki d'aquí de Cardedeu, i llavors ells l'activitat la fan dissabte o diumenge. Ens fan sessions de Reiki i bueno, ho anem adaptant dissabte tarda, diumenge matí, anem fent així, no? Però bàsicament ens poden trobar cada dimarts de 6 a 8, ens trobarem. Estem aquí a les casetes dels mestres, al costat del Graners. Molt bé, doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies per dedicar-nos aquesta estona. Nosaltres ens tornem a trobar doncs, dijous a les 10. Molt bona nit.